Com deien els pets, Constantí em fa patir. Ja veurem si patim o no, perquè avui hem vingut fins aquí, fins al Tarragonès, perquè ens han promès que aquí darrere, al restaurant Camellado, hi ha uns callos amb més de 50 anys d'història. I que entre setmana, a l'hora d'esmorzar, això és Vietnam. Jo he vist desfilar alguns combatents per aquí darrere que prometen. De totes maneres, el Lluís ens deleitarà amb els seus guisats i amb la història d'aquest local. Després anirem a descobrir el món del cava amb un tiktoker català que ho fa molt bé a les xarxes i que ho fa molt bé en la producció de cava. I acabarem dinant, no sabem on avui encara, en algun bar de carretera fent algun menú d'entre setmana, perquè avui és entre setmana, que puguem compartir amb vosaltres. Així que vinga, carretera i manta. Quines intencions teniu? No volem jalar, però no volem rebentar tampoc, eh? A veure, si feu 4 mitges, potser no ho acabareu, però estamos ahí. Tapes molt grosses o què? Ja hem vist que són quantitats generoses, eh? El plat de cua de bou, per exemple, jo faria mitja, els callos, peus de porc, una mica de jabalí. Hòstia puta. Tinc pulpitos avui, que no tinc habitualment. Sí, què fas? Carn i peix, normalment, com... És més carn que peix, això. Bàsicament, aquí el plat estrella que sempre ha sigut els callos, vale? Ara... Per què? Per què és el plat estrella? Perquè fa 50 anys que es fa i és el que ha fet això que aquí vingui la gent. La gent ve aquí pels callos? Sí. Mateixa recepta fa 50 anys? Sí. I des que van canviar el cuiner fa uns 16 anys, el José Mari, que ha introduït altres coses, no? Els callos han seguit sempre els mateixos, però jo què sé, es fa una cua de bou que també té molt de renom, fem 30 quilos la setmana. 30 quilos de cua de bou? I sempre s'acaba, sempre. Vull dir, no, el dissabte, perquè nosaltres el diumenge no obrim, doncs el dissabte a final de servei mai no n'hi ha de cua de bou. Demà s'acaba segur. I si no, la vas traient fins que... I si no és que hi ha pagón, saps? Vull dir que no. Callos. O sigui, tens el mateix cuiner de fa 16 anys. Ara mateix sí. Collons. I això que diuen que l'hostaleria la gent no aguanta, què? O sigui, va haver un cuiner que va ser el soci fundador amb mon pare i després hi ha hagut un parell de persones d'impàs que també van estar bastant de temps i ara hi ha el José Mari des de fa ja 15 anys. Després el 17, ja no sé, és que passa el temps i no... Anirem a saludar després, el José Mari. Bueno, vale, sí, cap problema. Vinga, cua de bou, callos. Sí. I després toques tema peix i això, que dius que en tens a vegades... Si voleu fer bacallà, si voleu fer cervesa blanca... Bueno, sí, jo és que clar, una cervesa blanca te pots menjar a qualsevol puesto. Jo et diria que tu manis, l'únic que tingues pietat de nosaltres, perquè volem sortir d'aquí hem d'anar a llaurar vinyes... Sí, no volem treballar allà al mig, i després hem d'anar a dinar. Clar, el problema és aquest. I ens animem i som de tripa, som de vida. Aquí especialitat, esmorzar? Sí. Hi ha una tendència de fer més esmorzars i menys dinars. Aquí es feia molt de menús abans, clar, aquí estem al costat del Repsol i de gent treballadora feia molts de menús. Aquí s'han arribat a fer en aquest local que veus 120 menús. Hòstia puta, boig, tio. La gent aquí com pollastres. Ara sí, a migdia omplim una vegada, però en canvi fem més esmorzars que no es feien abans. Hi ha més marge a fer esmorzar o què? Sí. Home, és veritat, o sigui, no és una cosa més... Ja ho saps, no? Més de batalla, sí. No, que no t'expliqui. Sí, per això. Per això està de moda, l'esmorzar de forquilla. Treballem menys i millor, saps? Sí que gent, heu de fer esmorzars de forquilla, així l'hostaleria viu millor. Ens emputem un par, Que no fem aquí que ens toquem... No, home, no, boig, això no ho hem dit. Però quants esmorzars fots tu en un dia? No sé, un dissabte potser podem fer 100 esmorzars. 100 esmorzars en un dissabte? Sí, més o menys, no sé. No els conto, així no paro boig. Vinga, doncs va, fotre-li canya. Escolta, merci, això és una cosa que a mi m'agrada molt, les olivetes. Portem olivetes? El detall. A més, anar fent mentre arranca. jo sempre dic que quan algú cuida les olives és que el que vindrà darrere també estarà ben cuidat. Vinga, va, anem a fotre-li. Va, que si no potser m'escataran. ¿Cómo te llamas? Juanjo. El Juanjo está desayunando y ha dicho que cuándo le toca. Cuarto día aquí en el pueblo, ¿eh? Vengo de Madrid. ¿Cuarto día viviendo aquí? ¿Y cómo es que has venido de Madrid aquí? ¿A Constantí? Más saturado. Por amor, has venido por amor. No, que va. Amor lo que me tienen ellos. Amor al rabo de toro. No, ha sido un cúmulo de circunstancias. ¿Qué te ha pasado? ¿Eh? ¿Qué te ha pasado? ¿Cómo acaba un madrileño en Constantí? ¿Qué te ha pasado? Porque buscando la paz. ¿Cómo me gusta la paz? ¿Qué pasa? Pero cuéntanos algo, alguna anécdota divertida de tu vida. No, pues... ¿Tú a qué te dedicas? ¿Yo? Sí, claro, coño, no, el que está ahí sentado. Yo tengo una discapacidad y luego... Hostia, pero ¿tú te dedicas a esto? No, espera. Vale. He venido aquí a buscar la paz nada más. Pero a ver, nos dices que te he preguntado a qué te dedicas, me has dicho tengo una discapacidad. Claro. Vale, entonces, Vale, si quieres contar algo, a ver, ¿qué te pasó? Trabajar en otra cosa. No, tengo una artritis reumatoide. Vale, ¿Vale? Eso no sé qué es. Claro, pues es una enfermedad de los huesos. Hostia, y entonces tienes, entiendo, una paga de estas de por vida. Te levantas con dolores, te acuestas. Hostia, con qué dolores, putada, tío. Pero vivir es muy bonito. Este es el mensaje. Como me gusta vivir, ¿vale? Pues me he venido aquí
que ha surgido como la circunstancia de venirme aquí. ¿La puedes contar o no? Sí. Digo, no, ¿qué te ha Viniendo de pasado? Madrid, unos amigos, y hay un alquiler de un piso, y he dejado todo allí, O sea, me he venido. ¿te has venido a Cataluña porque el alquiler era barato? Porque aquí estamos con unos alquileres que no veas, No. No sé si lo han acertado mucho. En principio, sí, pero no. ¿Constantí es barato? Sí. Gente de Barcelona, Constantí és barat, tu, per venir a viure. Con Madrid y Barcelona, sí. Madrid es imposible. ¿Cómo te hemos recibido los catalanes? ¿Los catalanes qué tal el tema acollit aquí a ¿Se Constantí? puede decir de puta madre? Ay, ya lo he dicho. Digo De puta en català, de puta madre. Sí, mare. estoy puta madre. Puta mare, Estoy en ello, ¿eh? Ja parla català. Con el Duolingo. ¿Sí o no? O sea, funciona el Duolingo. ¿Y qué nivel tienes de Duolingo de catalán? Escucha, de 4 días. Cuéntanos algo que te haya pasado en la vida así espectacular que la gente quiera saber, algo que sea interesante. 4 atentados de ETA y me he librado de ellos. ¿Tú? Por ejemplo. ¿En serio? ¿Pero qué eres? ¿Guardia civil? No. No, que coño voy a ser guardia civil. Solo civil, tú solo civil. Sí. ¿Y te has librado? De guardia he hecho alguna vez. ¿De qué? Con placas falsas. No me jodas. ¿Y esto? Pero No, eso se puede Pero ya contar. prescrito. Eso ya Ja prescrito. No, se puede contar perquè a més era de broma, de carnaval, estaves de carnaval. Si agafas una placa y nabas Estaba de marcha por ahí. y a la gente decía, soy policía, dame lo que llevas. Y la gente te daba, ¿no? Así te salía la noche ¿Qué gratis. tiempos aquellos? Tenía yo pelo y todo. A veure, el que anàvem, tu, que jo anava a parlar de la carta. Pel que veig, en Lluís se senta a les taules i pren comanda. Porta tota la vida en aquest restaurant currant, amb la qual cosa sap la carta de memòria, de pe a pa. Mira, una cosa que és d'agrair són les mitges racions, i més quan venim a gravar als llocs. Ole! Oi, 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 oi. Ens ha portat un plato per los huesitos. És a dir, si ja et porten un plat així per tirar els ossos, ojo com serà el que vindrà després. S'agraeix, especialment quan venim a gravar, o quan vosaltres que no vindreu a gravar però que veniu una colla, o que no veniu colla però voleu tastar coses, s'agraeix que hi hagi mitges racions. Perquè si no sempre passa el mateix. Ens assentem amb gana a l'hora d'esmorzar, sortim d'aquí rebentats de halat, no d'aquí, en general, sortim rebentats de halat. A la cua de bou diu que és el plat estrella, després té els callos i ens diu que també té callos barrejats amb morro, que es veu que és el festival màxim ja, perquè tens els callos amb el morro que són dos plats junts i que fot 50 anys que els fan i que són coneguts per aquests callos. A nivell de preus, pel que veig, anem dels 8 als 15 euros la ració sencera i entre 7, 6 i 10 les mitges racions. També veig que mitges racions tampoc en tenen gaires, tenen 4 plats de mitges racions, però jo estic segur que tu vens aquí, li demanes al Lluís i et fa la mitja ració del que tu vulguis. Això m'ho estic inventant, però crec que seria així. Volíem tastar guisats, que crec que és una manera guai de conèixer les cuines dels llocs, i hem dotat amb els calamarsets, perquè deia que tenia calamarsets frescos, a mi em venia de gust tastar alguna cosa de peix, però hem decidit tastar el bacallà, perquè de bacallà ja en portem 3, amb aquest serem 4, i quan en tingui 5 us faré un top 5 de bacallars. Mira, tio, mira, flipa. Ho veus? Ho veus, tio, com bull? Mira, bull tant que s'ha xurrejat per aquí fora. Hòstia, ojo la mitja ració de cua de bou. Oi, hòstia, jo no m'ho crec que això sigui mitja ració, tio. Però la ració sencera que és una plata. Bueno, amb aquestes mitges racions no m'estranya que no arribi a final de dissabte. És que és una bestiesa. Començarem amb el bacallà, que és el més suauet de gust. La mitja ració, un taco de bacallà salat de salat i fregit, farinat pel que sembla. Hòstia, molt bé. El bacallà, a vegades passa que quan el fregeix, si no és molt bo, hòstia, queda una mica xut i queda una mica sec i fa una mica bola. Per això patia, he hagut, a l'obrir-lo, veure exactament què tal es llescava. I es llesca bé. Es llesca bé i, a més, veus que per sobre de les llesques de bacallà ja corre aquesta aigua del propi bacallà i que ja t'indica que de xut no en té res. Veieu? Molt bo. Per mi és un molt bon bacallà, per això, perquè manté la humitat a dintre, no queda sec, tot i estar fregit es compensa molt bé la part aquesta de la textura del fregit, de l'arrebossat, amb la tendresa i la melositat del propi peix, que aquesta és la gran dificultat quan es cuina el bacallà. Aconseguir que quedi melós, i aquest ho és i molt. Una samfaina, la samfaina és un punt dolça, però jo crec que ja està jugat expressament perquè es compensi amb el salat del bacallà, perquè si no quedaria tot com molt salat. Les mongetes també estan un punt pujades de sal, no és que estiguin salades, sinó que el salinota, quan agafes una mica del bacallà, té aquest puntet salat, ho barreges amb mongetes i samfaina, quan ho barreges tot, l'equilibri és molt guai. El guai d'aquest plat és que equilibra molt bé els punts de sal. Molt bo, la veritat, molt i molt bo aquest bacallà. Mira que dubtava, de si agafar-lo o no el bacallà per esmorzar, però val la... Buenas. ¡Hombre! Gracias, ¿tú quién eres?
Siéntate, siéntate, siéntate. Me siento contigo. Siéntate. ¿Pero de dónde vienes? ¿Sales así de casa o qué? Claro. Ay, madre de Dios, tío. Esto viene ya incorporado en el bolsillo. Como los San Bernardo, nene. Como los San Bernardo. Per si acas, no trobes algú... Claro, home. Què? Com et dius? Jo, Marco Antonio. Marco Antonio. Sí. Però és veritat el nom o...? Jo, ho has dit com si fos així com de llibre d'història. Marco Antonio de Constantí. No, de Reus. Ah, ets de Reus? Jo vaig viure a Reus una temporada, Sí. 2 anys, al carrer Hospital. Al carrer Hospital. I tinc molt bagatge. El teu permís. Agafa, no, agafa el que et necessitis, tu no et tallis. Vale. Però això és per tu només? Sí. Això m'ho fotré ara mateix. I després a treballar. Hombre, claro. Hòstia puta. Como los buenos. Però tu què fas? Tu ets paleta. Y claro, maquinista. Maquinista de què? De la obra. Pues digue'm una estona ara que no passaré per davant. Hauries de passar. Sí, home, sí, després del porró. Després de San Bernardo, Canela. El que nosaltres fem és canela. però fas obra pública. Obra pública. Tot bé, de moment té pinta aquests senyors que sense feina demà passat. Van fer el passeig aquest d'aquí i son pare, jo li pitava i per la finestra que hi ha aquí ja portava el xupito i cada viatge pip, pip, Però quants viatges vas fer aquell dia? I a cada viatge un xupito? Però de què? anís, xupitos d'anís, Que això, bé, no? Si perfecto, rodando. No t'han fet bufar mai? No, Millor, no? I que segueixi així. mejor perquè si no, qualsevol dia fotrà Fotrà un pet. Hòstia. Escolta, a l'obra hi ha molt de mam o no? No, No. antiguamente sí. Ara ja s'ha Ara perdut. no, tot això s'ha perdut. I era... Que queden los rezagados como yo. I tu... Los paletes Com era? s'aixecaven a les 6 del matí. La tradició del carajillo, del sol i sombra. Com és això? Sombra, o carajillo, o cafè i copa. Sí, tu anaves al bar i... Ja, cafè i copa. Lluís, ja, només el primer del dia, el primer que entra al cos, cafè i copa. Cafè i copa. Cafè i copa, vale. Eso era matemático. Cada dia. Cada dia. No pot fallar. I d'aquí cap a la maquinista. Sí, senyor. I després a mig matí una cerveseta. Claro. No sé, però jo m'ho estic... Però explica-m'ho tu. és que sembla que ho hagis fet tota la vida. Hòstia puta, jo tinc molta vida a polígon. Si tu coneixes, Tinc molta vida a Perquè polígon. t'ho he d'explicar jo, si A mig matí, entrepà i cerveseta, Claro. al dinar un porró de vi i carajillo. Y carajillo. Carajillo. Lo mejor que hay en la vida. Hòstia, però això no és perillós. Tu pots allargar... Fins on arribes? Hòstia, vigila. Quina bèstia. Un ha de saber parar quan ha de... Ha de saber parar Ha de un. saber els seus límites. I quin és el teu? Perquè no sé jo si el tens molt controlat, eh? Depende del dia. Tu a quina hora entres a currar? A l'hora que jo vulgui. Digue-li a la càmera algun consell per la vida. Vivir y ser feliz. Y porrón. Porrón. Ja està, tu. Bueno, el Lluís ens va avisar que això seria Vietnam i Déu-n'hi-do. Mira, aquí tenim dos guisats diferents, que és el del morro i el del callo. I llavors fa això que t'ho barreja, arriba bullint, i és una mica el show, eh? No, a Instagram no us agrada tant, això de que hi hagi flames i no sé què. Doncs aquí tens bullint, el rojo vivo. Són bons, però sí que és veritat que no són uns callos picants, de posar una miqueta d'aquesta alegria. Hòstia. Mira, si veniu aquí i demaneu callos, feu-me cas. Poseu-hi un punt de picant perquè canvia el plat espectacularment i cap a millor. I el morro. Quasi m'ha agradat més el morro que el callo, eh? Els dos són bons, però el morro de porc, hòstia, és una mel, tu. Mireu quins trossos i es desfan. Són gelatina. El plat estrella, tu, la cua de bou. Aquesta mitja ració, que ara hem preguntat i ens ha dit que la ració sencera fa més muntanya. O sigui, és aquí una pila de cua de bou que no te l'acabes. Salsa abundant. Això, en els guisats, sisplau, gent de Catalunya i del món, poseu-hi salsa. Vale, val la pena. Jo entenc que el Lluís el dissabte al migdia a la nit s'ha dit sense ni una ració de cua de bou. La cua de bou és aquesta part de cua de bou, però normalment és de vaca, de vedella. És una part molt fibrosa, molt dura i que per tant s'ha de guisar molt bé. Normalment l'has de marinar abans, guisar-la amb olla a pressió o amb coccions molt llargues per estovar-la. La gràcia és que quan ho aconsegueixes és una part que porta molta gelatina i que per tant
la textura, quan te la menges, és super melosa, super delicada. Fa allò que els deia el Miguelón, que se le pega el hocico. Pues això, aquí també se te pega el hocico, perquè aquesta part col·lagenosa li fas com aquesta sensació com d'enganxar-te als morros i és meravellós. A partir d'aquí el guisat aportarà algunes notes de sabor a les cues de bou. Aquesta és, la veritat que és molt bona, molt agradable. Jo la trobo molt equilibrada i sí que se li noten els punts d'herbes aromàtiques. Crec que és, no sé si el llaurer o alguna espècie a més que no identifico, tot i que no us penseu que és una cua de bou amb un gust molt especiat, ni molt menys, però sí que aquest record, que és agradable, que és bo, i que al final la fa característica. Amb aquests tipus de guisats, a vegades, com que s'utilitza molt el vinagre, poden quedar un punt com àcids. Aquest no ho és gens. És una de les, no de les cues, però a vegades les cues de bou les demanes, tenen aquest punt d'acidesa que et pot agradar més o menys. Aquesta cua és més dolceta, és més equilibrada, i a mi em sembla un molt bon plat, i em sembla un molt bon guisat, apte per a tots els públics. És a reivindicar, tu. Els guisats són una cosa boníssima. I el millor de la cua de bou és quan agafes aquesta part dels ossos. Per mi aquesta és la millor part d'aquest plat. Pues Xema és el culpable de que avui haguem vingut aquí a fotre'ns tibios perquè ens ha seguido per TikTok. ¿Tú eres cocinero? Sí. Toda la vida. ¿Cuántos años? Pues mira, tengo 59 años, empecé con 18. Hostia Lo puta, que pasa tío. es que me he movido mucho, he estado en Ibiza, Menorca, Andorra. Coño. He estado ganando el premio Mejor Cocinero de la Costa Blanca. En serio, tío. He estado de jefe de cocina en muchos hoteles de lujo, en Andorra, en Soleu. Lo que pasa es que cuando ya nació mi hija, a los 5 o 6 años, vi que no podía vivir con ella, o sea, que no podía hacer nada con ella, y decidí buscar algo que, bueno, que me permitiera... Tranquilitat, tranquilitat. No tranquilidad, porque aquí trabajo mucho. Tener en cuenta que yo estoy solo en la cocina. Ah, només? Todo lo que- Sí o no? Solo hay una persona que limpia. Todo lo fabrico yo, todo lo paso yo, lo pido, Hòstia, hòstia. y la pizarra ya la has visto, imagino. Sí, sí, sí. Luego, aparte de la una, abrimos para menú. I també tu solo? No, yo Hòstia, home. La repostería también, cuando salgan, mirar la bandejita de postre, pues a las cartas de postres que tenemos, Ah, mira. cada semana diferente. Pues això és perquè nadie te aguanta el ritmo o què? O... Bueno, porque cocineros así ya hay pocos. Sí, no? No, sí. T'ha passat de que vinguin igual xavals, gent jove així? No, i no, oye, le falta cuelle. No, aquí no, porque ya nos cogemos directamente. Lo que pasa es que la cocina de hoy en día, y tú la conoces, ya he trabajado, a nivel top, Sí? mucha tontería para mí. O sea, mucha tontería en el sentido de que... Tu eres libre, Habla, habla. No, en el sentido de que hoy en día mucha gente empieza a hacer platitos, tonterías, y luego cuando se ponen de verdad a cocinar para el día a día, no sabe cocinar. No saben. Un tío a lo mejor te sale, yo que sé, aire, con sabor a humo, de no sé qué, con supremas, de crujiente, de Sí, sí. cualquier De cosa. unicornio. Y luego le dices a alguien que te haga un rabo de toro, I ni puta idea. una lengua, y te dice, hostia, es que eso... Quina és la part més difícil de tot un... O sigui, dintre de l'ofici de cuiner, a un restaurant com aquest, a tu què seria el que dius, hostia, esta es la parte que es más difícil de aprender? Porque al final hay muchos palos, desde o sea, planificar, escandallar, comprar, guisar, pasar. La producción. La producción es la parte más complicada. Si no sabes producir, es como... Mierda. Si tú eres piloto de coche y no sabes conducir, por muy buen coche que tengas, nunca vas a ganar. Però si no saps comprar, també tampoc el negoci no anirà endavant. Es evidente, ¿no? De que tú sabes que en una región te tiene que hacer un precio de coste para que tú lo puedas producir. Claro, ya yo podría aquí dar, yo qué sé, arroz con bogavante, turne 2... Clar, sí, la moguda. Y joder, y habría cola aquí en la puerta. Home, por 15 euros. Pero perderíamos dinero. Sí. Yo tengo que hacer eso, pero con el producto Que tens. que yo tengo. Yo, por ejemplo, hoy tengo solomillo de cerdo, que lo haremos al Roquefort. Claro, o sea, tengo que hacerlo de una manera que me permita poder reofertarlo al cliente, Claro. sin perder dinero y teniendo ganancia, evidentemente, ¿no? Por eso le he dicho que cambié un poquito el sistema de trabajo y por eso busqué 6 y 6, ¿no? Porque yo me iba a trabajar a las 8 de la mañana y llegaba a mi casa a las 12 de la noche. Hostia. En vez de irme a mediodía o lo que sea, pues a lo mejor me quedaba haciendo Esculpiendo. haciendo pedidos, o creando recetas, o haciendo historias, hasta que llega un día y dice, Punt. No puedo más. y empiezo a las 7 de la mañana y a las 4 me iba a mi casa hasta el día siguiente. Tarde libre, disfrutando de la hija. Hago, bueno, ahora ya no porque es mayor, ¿no? Pero bueno, ahora me salgo en bici, hago deporte, pues como bueno. Disfrutas de la vida, que también se trata de eso. Hostia, y nos habíamos quedado en que llegaba uno de la escuela de cocina con el gorrito, la chaquetilla, el Sí, boli. porque le decías a lo mejor, oye, hoy en el buffet tenemos, no que sé, 200 clientes y vamos a darles de, bueno, pues la base de lo que era el menú y tenemos, no sé,
espaguetis, ¿vale? Por decir algo, ¿no? Y el tío te sacaba el boli, el papel, y empezaba, bueno, pues tantos clientes, a tantos gramos, a tanto, una cebolla, Chaval, para, esto no va así. Y menos en un sitio de verano, ¿no? Hablando aquí que tienes 200 clientes, pues yo qué sé, echa 10 kilos de espagueti. Cebollas, córtate ese cubo y esa carne. Y hazme la boloñesa. Claro. Pero bueno, no me empieces que si gramos de sal, que si gramos de pimienta, que si Hombre, sí. 50 grados de 20 minutos y luego la subo hacia y entonces de la otra manera. Aquí hay que Esa ir... es la hostelería antigua y que la que de verdad se llama la hostelería de la abuela o la cuida de la abuela, ¿me entiendes? ¿Qué le pasarà a l'hostaleria quan us vayáis? Què passarà? On quedarà? No lo sé, la verdad, porque, bueno, tampoco me preocupa mucho, pero... Però que tu ja estaràs fora, no? Però tu amb el que veus, que dius, hòstia, ara estem a una cuina com molt de tècnica d'Instagram, no? Yo ahora veo la cocina y mucha culpa la tienen los grandes cocineros. Aquí, por ejemplo, ha venido Santa María. Hòstia, molt bé. Bueno, Santi Santa Maria era defensor del producte i les coses tradicionals. Es muy buena, ¿no? En la cocina de hoy en día, pues ves cartas por ahí de que un plato parece un libro en vez de un plato. Y entonces, claro, sí, pero no. Pero no. ¿Entienden? Pero no. Luego los metes a esos cocineros en un sitio como este, es decir, lugar de pueblo, y te dicen no. Es pot viure bé a l'hostaleria a dia d'avui, tu creus? Com a cuiner, parlo? Como cocinero, y no tienen mucho miramiento, sí. ¿Miramiento en qué? Sentido de horas. Claro. Si tú ya buscas un trabajo en el que puedas vivir, está complicado. Está complicado. Está muy complicado. Sí, Pasa que si llegaras jefe de cocina, por ejemplo, o un alto cargo en cocina, sí, es complicado. Si llegas, ganas dinero. Y vives més tranquil. Vivir tranquilo. Pero yo, por ejemplo, estaba en ese nivel y lo dejé porque no me compensaba el dinero por la vida que tenía. Perquè a vegades la gent ens pregunta, no? Hòstia, a nivell d'Espanya o Catalunya, un cuiner que comenci, què pot guanyar? Un xaval amb 20 anys o 18. Bueno, todo depende del sitio. En un restaurante que tienes jefe de cocina, que tienes segundo, que tienes jefe de partido y tú eres uno más de la tropa, pues no sé, que puedas ganar a lo mejor 1000. Si hace los horarios que te corresponden y los días de fiesta corresponden, claro, que todo Eso es difícil. Pero bueno, te puedes ganar 1600, 1800. Home, vale, necessàriament. Estamos hablando en la hostelería, y claro, que fiestas y solo un día, turnos partidos. Yo, por ejemplo, tengo amigos de cocineros, jefes de cocina en Barcelona, que empiezan a las 10 de la mañana, acaban a las 3:30 de la tarde, y te arrancan hasta las 12 de la noche. Y están en restaurantes muy top. ¿Y qué pueden ganar esta gente? ¿Un jefe de cocina, un restaurante de prestigio? Fácil, 4 o 5.000 euros. Ostres, Déu-n'hi-do, clar. Fàcil. Bueno, llavors ja et compensa una mica tota aquesta vida, no?, Però és clar, estàs venut a que no tens vida més enllà d'això. Si tornessis a néixer, tornaries a ser cuiner? No. No, No. ¿Qué farías? Seguro que no lo sé, lo que haría, pero... Cualquier otra cosa. No lo sé, la vida no sé por dónde te puede llevar, pero sabiendo lo que sé de cómo se trabaja en cocina y cómo se vive y tal, no. Lo único bueno que tiene la cocina es que nunca te falta trabajo, nunca te falta trabajo y ganas un buen sueldo. Para mí es lo que tiene la cocina. Pues escolta, merci. Gràcies a tu per haver-nos escrit perquè vinguéssim i per explicar-nos una mica la teva història. I ja està. Això mola. Merci, va. Jefe, allà quan puja. De conya. Mira, quan vinguis a Jalà i et fotis només la mitja de cua de bou, que són 10 euros, surts tip. Però si no, pensa que una mitja de callos, una mitja de bacallà, són 6 i 7 euros, això són 13 euros. Més begudes, per menys de 20 euros pots venir a esmorzar 2 persones i sortir ole. Així que mira, paguem els 33,90, que ha sigut esmorzar tot drap, i insistim, o sigui, pots venir i amb menys. Si fas un plat mitja ració tu amb alguna de Jalà i un cafè, per 10-12 euros tens un esmorzar de campionat. Escolta, volem anar a visitar alguna cosa xula aquí al territori, què ens recomanes? Home, a veure, així molt autèntic i de casa i fet amb molta gràcia, podeu anar al celler de Vives Ambròs, a Montferri. Hòstia, aquest és el tio de TikTok. Exacte, fot uns vídeos... Anem-ho a veure. D'escàndols, vale? I... Com es diu el xaval, que el veig molt... El xaval es diu David. Això, David.
Vale. I, bueno, es diuen Vives Ambròs, però bueno, Ambròs és com un renom del poble. Realment és David Vives. Tu els coneixes? Sí. Pues trucos que anem, va. Sí? Tu, vinga, anem a... Què ells fan? Són productors de vi, cava? Són sobretot, l'estrella és el cava, però també fan un vi de puta mare. Anem a veure com fan cava que gent de Vives Ambròs. Vinga, va, som-hi. Ara us foto en marxa, tu, ara. Ara. Gira tot. Ara. Molt bé. Sí, passarem? Sí, no? Sí. Vinga, va! Hòstia, el cep, nen!